la comunitat educativa no es mobilitzarà. Això era mentre hi havia persones manifestant-se a favor de l'educació d'adults i l'endemà mateix se produïa la major manifestació estudiantil d'aquest segle, senyor conseller. Avui una altra notícia apunta que el personal del conservatori encara no ha cobrat el mes de febrer i un de gotís que no para. No sé, senyor conseller, si sou prou conscient del que vull a les aules o si ho voleu amagar. I amagar un problema o silenciar els que el denuncien no és la millor manera de resoldre'l ni la més democràtica. La veritat és que quan hi ha milers d'estudiants en el carrer, que el comentari del conseller sigui que la manifestació no és molt nombrosa, no m'ho sembla el més adequat. O quan dona a entendre que la gent es mobilitza per maniobres de partit. Un comentari que ja li ha contestat el president de la COAPA demanant que no els insulti. Senyor conseller, jo crec que de vegades transmet la impressió que en comptes de dedicar totes les energies a trobar solucions, a consensuar mesures i un full de ruta, està més preocupat en evitar tota expressió de malestar o de crítica, fins i tot de suport a la llengua catalana, com en el cas dels llaços, o de suport en general a l'educació pública. Perquè no ho perdi de vista, senyor conseller, tota aquesta mobilització és per defensar l'educació. Per tant, si aquest és com pertoca el seu objectiu, són aliats seus i no adversaris. Ara, si perseveren les retallades o en provocacions lingüístiques, aleshores certament vostè és el contrari dels que es manifesten a favor de l'educació. Per conèixer, per tant, el seu posicionament, li demanem què pensa de les mobilitzacions en favor de l'educació. Moltes gràcies. Pensa exactament el mateix que li vaig dir. La comunitat educativa, és a dir, la gran majoria de pares, mares, alumnes, directors, professors i membres, entitats sindicals i patronals, la gran majoria no eren presents a una manifestació d'un 2.000 alumnes que respecto profundament. Ara que tota la comunitat educativa s'ha mobilitzat, més bé el contrari. Si vostè me demana una valoració, agraïment a tots els directors i professors que varen complir i mantenir els centres educatius en funcionament quan determinades organitzacions, en nom i llinatges, havien promogut el tancament dins els instituts de secundària. I fins aquí vàrem arribar. Senyor conseller, hi parli, els escolti. És una mobilització important, no la minimitzi. Li han parlat gent de la COAPA, li han parlat els representants dels professionals a través dels sindicats, li han parlat els estudiants, els escolti, miri de crear un full de ruta i no s'obsessioni en tear la llibertat d'expressió. No és aquest el problema, no és la llibertat d'expressió el problema, sinó les retallades que estan tenint a l'educació. Per cert, vostè els va dir als directors, m'agradaria que m'ho digués, que si esperaven solucions sense tenir en compte la situació real, en cercassin una altra, senyor conseller. Els va dir als directors que en cercassin una altra. Estic content que ho corregeixi o que ho apunti, perquè crec que no serà amb aquesta actitud també com se transmetrà la confiança per solucionar la crisi. Per tant, els escolti la gent que s'està mobilitzant i anem intentant entre tots tirar endavant. Moltes gràcies. S'ha esgotat el temps. Moltes gràcies.